Els meus ulls veuen, estimats germans i germanes, la insòlita imatge d'una església quasi buida a Montserrat, un magnífic diumenge de primavera. Però és aquesta tota la realitat? No. A mi em cal una mica d'imaginació i de fe per a pensar que en aquest moment els qui segurament seguiu aquesta celebració no cabríeu en un dels espais tancats més grans del país. Almenys això és el que ens diuen les estadístiques sobre els qui ens veieu i ens escolteu des de lluny. I no només aquesta és la realitat que no veiem. En aquestes paraules en parlaré d'altres que crec que són presents en aquesta celebració i que d'entrada no veiem. L'Evangeli del cec de naixement parla d'obrir els ulls a realitats no del tot evidents i parla dels qui, sense veure-hi, acaben veient i dels qui, veient-hi, no veuen res. L'Evangeli d'avui ens parla de les possibles posicions personals que podem prendre davant del nostre entorn i ens demana que la nostra posició sigui la de Jesucrist. Ell va reconèixer sense cap engany la realitat que tenia al voltant, la malaltia, la ceguesa, la necessitat de qualsevol mena, les situacions personals difícils, i les va transformar. Alguna vegada servint-se fins i tot de la mateixa matèria, com en l'Evangeli d'avui. Que interessant, el cec es cura també amb fang, amb saliva i amb l'aigua de la piscina de Siloé, amb la pregària i amb l'acció de Jesús, però també amb senzills elements trets de la terra. Jesús, quan actua i guareix, comunica i capacita per a ser com ell. El cec de naixement va veure de seguida la realitat no evident, que Jesús estava proposant quelcom nou, que ell era quelcom nou. No hi veia i hi va veure. Altres, en primer lloc, fins i tot una mica els deixebles, però sobretot els fariseus, van quedar-se on estaven. Van entrar en un monòleg amb ells mateixos, amb la seva saviesa, amb la seva tradició, amb el seu materialisme, sense deixar, en el fons, cap espai a la novetat. I veien, sense veure-hi res. A l'Evangeli d'avui és apassionant llegir aquests dos discursos paral·lels. El que no s'aixeca de terra i s'entreté amb l'anàlisi dels fets i va buscant arguments sempre dintre del mateix context, i el que, amb els peus ferms a terra, deixa entrar l'esperit, s'obre a la llum. I malgrat que aquests dos discursos podrien anar com molt separats, Jesús no en trenca mai el diàleg. Tot i el menyspreu que pateix, acaba al final de l'Evangeli explicant tranquil·lament, encara per darrera vegada als fariseus, quina és la seva veritable posició. Si fóssiu cecs, seríeu innocents, però hi veieu i no aneu més enllà. Els evangelis tradicionals d'aquests tres darrers diumenges de Quaresma ens fan confessar Jesucrist com a Messies i Salvador. Ho fan a partir de situacions humanes bàsiques. Tenir set, estar sec, estar mort. Una de les grans preguntes que avui es fa a la gent, potser precisament avui amb el coronavirus se la facin una mica menys, és de què ens salva Déu?
Aquestes situacions sempre són resoltes a un únic nivell. Déu ens salva quan reconeixem Jesucrist i el seu Evangeli com a camí per a la vida. A la primera lectura d'avui, l'únic que hi veia més enllà era el profeta Samuel. En la carta als Efesis, Sant Pau diu que tots són llum. Què ha passat entre els dos textos? No, res menys que Jesús de Natzaret, que ens ha obert els ulls a tots. De la mateixa manera que ens cal imaginar una realitat diferent a la que veiem ara i aquí, també la Quaresma, que cada any proposa l'Església, és un temps per imaginar una realitat diferent. Aquest any en concret, bona part del món s'ha vist abocada a una mena de forçada Quaresma civil. No podem, en cap cas, no tenir molt presents les renúncies que la pandèmia que sofrim ha portat a moltes llars. La renúncia a la llibertat de moviments, les renúncies econòmiques de les situacions laborals, la malaltia i fins i tot la mort. Cap d'aquestes no és una realitat aliena a l'Església, a la fe cristiana, que neix de situacions difícils i que dona resposta en els àmbits espiritual, però també material, a aquestes situacions difícils i límit. La fe cristiana és aquí oferta a tots per no defugir el món i les seves dificultats, no defugir-lo amb pràctiques tenyides d'espiritualitat desencarnada que ens poden alienar de la realitat que vivim. Especialment els homes d'Església, que vivim en la majoria dels casos en llocs amplis i confortables, hauríem de ser molt sensibles i tenir una gran comunió amb els qui tenen altres situacions i anar en compte a donar solucions espirituals que no passin primer per una consciència del que està passant al nostre entorn. Des d'aquesta comunió, però, podrem continuar proposant el consol de la fe, de la vida de pregària, però no tanquem els ulls, no ens saltem mai el pas previ de saber què passa al nostre voltant. Només així podrem imaginar, confessar i proposar la realitat que ens ha estat promesa al final de la Quaresma, la Pasqua, una realitat de plenitud, de felicitat, d'humanitat. Una realitat que aquest quart diumenge d'Advent fa seva cridant a l'alegria enmig de l'encara desert quaresmal. Una crida que aquest any, més que mai, només es pot viure en la confiança que Déu té la darrera paraula, sempre, veient amb els ulls que ens ha obert Jesucrist un més enllà que només podem esperar. Em referia naturalment al quart diumenge de Pasqua, no al quart diumenge d'Advent, perdó, al quart diumenge de Quaresma, que és el que estem celebrant avui. En aquesta Eucaristia confessem la presència de Jesucrist ressuscitat en el pa i el vi, i aquesta presència li dona amb diferència tot el sentit, com el tenen totes les celebracions de l'Eucaristia que avui faran tants preveres en la soledat de les seves parròquies buides, però en unió espiritual amb el món. Però us vull dir que saber que sou a casa escoltant-nos ens ajuda molt a ser fidels i a sentir-nos en comunió de pregària amb tots vosaltres.